Tot seguit, com hem dit, fa ús de la paraula la senyora Cristina Alsina, presidenta del Consell Comarcal del Gironès. Conseller, alcalde, veïns i veïnes de Quart, amics i amigues, en nom del Consell Comarcal del Gironès, el primer que haig de fer és felicitar no només l'alcalde i el seu equip que han fet molt bona feina, sinó també tota la gent que heu col·laborat, que heu contribuït a tirar endavant aquesta 20a Fira de la Terrissa. Que ens explicava l'alcalde, aquest esforç que ha fet Quart per incorporar novetats, per continuar mantenint aquesta il·lusió, avui crec que té més valor potser que en altres edicions. Fira com aquesta té una capacitat d'atracció cap a aquest municipi molt important i per tant en aquests moments crec que invertir en aquesta fira, dedicar-hi aquests esforços és una inversió de present i de futur. I ho és també perquè té forts elements d'identitat. En Quim ens explicava ara com també estan pensant lligar la terrissa amb l'alta gastronomia que tenim a la nostra comarca. I parlem d'un ofici, que és una mica el fil conductor de totes aquelles activitats entorn al turisme que fem des de la comarca, des del Consell Comarcal del Gironès, perquè tenen un fort valor amb la nostra identitat. Aquesta mirada cap al passat és també una mirada de present i sobretot una mirada de futur. Per tant, una acció important, una mostra molt important d'oficis lligat al turisme i també lligat, com deia l'alcalde, en un futur amb la gastronomia de la comarca i per tant jo crec que aquesta fira té una projecció i un camí encara molt llarg per reconèixer. També la visita que ens anunciava en els obradors, en els antics obradors, són realment espais de memòria històrica, de memòria de l'origen de les activitats econòmiques de la comarca, dintre d'aquests elements que cal preservar i projectar. Jo només felicitar tot l'equip de persones, que segur que són uns quants centenars, que han fet possible aquesta fira, encoratjar-los a tirar endavant perquè realment invertir en allò que és nostre, en els nostres elements d'identitat, és invertir en el futur de Quart i en el futur de la comarca del Gironès. Moltes gràcies a tots i a totes i bona fira. Aquest acte el clourà, naturalment, l'honorable conseller d'Innovació, Universitat i Empreses, senyor Josep Huguet. Bon dia, il·lustríssim alcalde, presidenta del Consell Comarcal, director de serveis, autoritats i senyores i senyors. Primer de tot, un plaer acompanyar-los en aquesta inauguració de la 20a edició de la Fira Terrissa de Quart, on la tradició ve de lluny, s'ha dit abans, segurament molts pobles fan terrissa, òbviament, des de l'època dels íbers, però també està clar que no tothom ha mantingut aquesta tradició. Aquest seria el cas de Quart. La tradició, per això, no està renyida amb la innovació. De fet, des de l'àrea d'artesania de Catalunya, que forma part d'aquest departament d'Innovació, Universitats i Empresa, ja portem fa 3 o 4 anys posant en marxa un programa que en diem Oficis Singulars, que ha permès impulsar tota una sèrie de posada al dia, de formació, de reflexió, amb oficis que en alguns casos tenien molta tradició però tenien alguns problemes d'arribar al mercat. Aquesta posada al dia s'ha fet en altres poblacions de Catalunya, algunes d'elles de les comarques de Girona, i també és el cas de Quart. De fet, la ceràmica negra de Quart ha estat declarada fa poc temps precisament ofici singular i la seva població zona d'interès artesanal. Això ens permet portar a terme tota aquesta tasca. S'han portat a terme amb l'ajuda dels dissenyadors Jordi Peñaranda i Albio Nascimento i dels terrissers Eloi Mora, Josep Mestre, Joan Quintana, Juts Prats i Jaume Marcó, tot unes tasques de posada al dia, de reinvenció, a partir del saber fer d'aquest ofici tan arrelat, mirar de trobar nous formats, noves formes, noves idees per accedir a un mercat cada cop més complicat. Productes renovats per la llar, per la cuina, que responen a noves estètiques, a noves visions, sense perdre mai les arrels. Aquesta col·lecció que s'ha aconseguit posar al dia gràcies a aquesta tasca que promocionem, anomenada Oficis Singulars, tindrà també projecció internacional, sent present a la Fira Ambiente de Frankfurt per a la seva comercialització internacional el proper mes de febrer de 2010. Per tant, estem parlant d'una internacionalització del poble de Quart.
També aprofitaria el moment per agrair la presència dels altres expositors, siguin catalans, siguin forasters, i els artesans, aquests forasters procedents de la península Ibèrica. És important, en tot cas, qualsevol cas, la complicitat entre l'administració, ho ha dit l'alcalde, el poble, la gent i també el sector econòmic. És important que aquesta tradició terrissaire de Quart vagi més enllà de les dates de la fira. També està clar que avui dia competir no competeix només l'empresari, l'artesà, juntament amb els altres, sinó que cal trobar fórmules de cooperació, fórmules per fer que el poble i el producte que es fa en el poble, vinculat en aquest cas a l'artesania, tingui aquesta difusió internacional, aprofiti tota la vessant turística d'aquestes comarques per tal de crear un pol d'atracció de compra directa vinculat a la terrissa, i per tant jo crec que aquí hi ha molt camí per córrer si treballem conjuntament administracions terrissaires i els altres sectors vinculats al món del turisme i la restauració. En qualsevol cas, des d'Artesania Catalunya estarem al vostre costat per continuar donant suport a aquesta tasca d'innovació i de comercialització dels productes artesanals, sempre, òbviament, amb la voluntat d'aquesta innovació també tingui un arrelament amb les tradicions pròpies del país. Això nosaltres ho anomenem economia de la identitat. L'economia de la identitat és aquella que es basa precisament en vendre la singularitat, i això passa des del turisme, per la gastronomia, per la indústria cultural i per l'artesania. I en aquest àmbit jo crec que encara creiem, des del govern, que hi ha molt camp per córrer. Si fem les coses bé, si sabem comercialitzar bé, pensem que hi ha instruments com internet que estan encara molt poc utilitzats, i avui dia les dificultats que podien significar abans l'accés a la gent per un artesà de poca dimensió, en canvi, si s'introdueix en el món de l'internet, en el món de la venda virtual, té unes enormes possibilitats que mai havia tingut. Per tant, hi ha camp per córrer si a la vegada que ens arrelem en la tradició, innovem en les formes, innovem en els mètodes de comercialització. Per tant, us desitjo que tingueu una bona fira de la terrissa de Quart, que sapiguem aprofitar el millor de la nostra tradició, de la nostra història, i en tot cas, èxit a tots vosaltres i felicitats als organitzadors han fet possible aquesta festa de la terrissa. Molt bona fira.